Victòria Penya. Cant d'amor. A la guerra se'n van, a la guerra, los meus amors. A la mort me duran si ells no tornen mos greus dolors. Una a una he arrencades les cintes del meu capell, puix no vull agradar a cap home com no sia a ell. He cobert amb bardisses de murtre los roses meus, que no vull que altres ulls se los miren, sinó los seus. Ja no vest mos vestits d'alegria, negres los port. Los que es riuen de mi no comprenen mon desconhort. Los veïns que m'apena consolen són molt estranys. Los que ploren i senten més penes són bons companys. Mare meua, en el ball de la plaça no hi vull anar. Aleshores l'església està oberta, jo hi vull resar. A passeig, on tots dos sempre anàvem amb alegria, ja mai més m'hi veuran tota sola, ni amb companyia. Què en faré d'aquell ram de violes del meu jardí? Si no puc a mon bé regalar-lo, no fa per mi. Dins l'hortet on les flors jo sembrava, ja tot s'hi mor, perquè sols vull regar l'esperança de dins mon cor. A la guerra se'n van, a la guerra, los meus amors. A la mort me duran si ells no tornen mos greus dolors. Ja han vingut tots los joves del poble, jo los he vists. Més tornant, pel camí no cantaven, han vingut trists, perquè un d'ells, del ben fet ja no gosa de la claror. Molt bonics té los ulls, més no hi veuen. Oh, gran dolor! Entre tots sos companys caminava, descolorit. És galant entre tots, minyonetes, ben eixerit. Quan l'ha vist, ai, sa mare estimada, crit espantós ha donat, que semblava la verge de les dolors. Dins sos braços estret lo tenia, fill meu, dient. Los seus ulls de plorar pareixien tot un torrent. Quan l'ha vist sa promesa, aleshores, ai, quin plorar. L'ha mirat fit a fit, en silenci, sense alenar. I després s'hi ha acostada, dient-li: teus mos ulls són, que disposts estan sempre a guiar-te per tot lo món. Espòs meu, si ho vols ser de ma vida, dona'm la mà. Lo rector ben ens coneix i tot d'una ens beneirà. No em faceu, mare meu, a la caixa, com deia ahir, que vull viure per ell, com volia per ell morir. I ell, gojós, a nosaltres ens deia: no em planyeu, no. Més m'hauria dolgut que els ulls perdre, semblant amor.